L'assentament es troba a prop del mar. És una fortificació que fou fundada al segle VI abans de Crist, amb importants muralles, torres de defensa i nombroses construccions. Des del passeig de Ronda, al punt més alt de les muralles, podem observar tot el conjunt, tenint una visió del poblat, format per un grup de cases i magatzems. La casa ibèrica, al segle VI abans de Crist, era un edifici rectangular d'una sola estança, d'una superfície inferior als 40 metres quadrats. Després, al segle IV abans de Crist, ja hi ha construccions de 60 metres quadrats amb 3 habitacions, algunes amb 2 nivells. Posteriorment, al segle III abans de Crist, hi ha cases de fins a 350 metres quadrats amb corredor i distribuïdor. Quant a edificis públics, n'hi ha pocs, magatzems i algun espai ritual. Aquesta és la porta d'entrada al recinte fortificat de 3.000 metres quadrats, on residien una 60ena de persones de la tribu ibèrica dels cessetans. Ara estem anant pel carrer principal, que estava empedrat, que com podem apreciar és totalment recte i estret. Entrem a un habitatge on pot veure's el material emprat en la seva construcció. A l'endinsar-nos a l'estança veiem les bigues de fusta que posteriorment eren cobertes amb canyes, palla, joncs i fang per conformar el sostre. Caminant pels carrers apreciem la reconstrucció que s'ha realitzat utilitzant tècniques d'arqueologia experimental en un projecte del professor Joan Santacana de la Universitat de Barcelona. És un exemple de reconstrucció arquitectònica d'un jaciment arqueològic. Aquí podem veure el pou de 10 metres de profunditat, 1,5 metres de diàmetre. Ara podem entrar a xafardejar per dins. Aquesta reconstrucció ens permet veure les cases, com aquesta. Podem apreciar el forn, el foc a terra per cuinar i il·luminar-se, i els estris de ceràmica. O aquesta altra, amb llavors de cereals, ordi, blat, mill, panís, fruits, figues i raïm, lleguminoses, llenties i faves, així com estris per treballar al camp, aixades, forques i pales. Ara veiem diferents recipients de ceràmica, així com àmfores on guardaven cervesa, entre altres líquids. En aquesta estança hi ha un teler i diferents estris per confeccionar les seves túniques de lli i les capes de llana. Aquí tenim representada una cambra dormitori, on pot veure's una màrfega al terra, uns cofins, diferents recipients i cistelles de vímet. En aquest espai trobem fustes, canyes, palla i espar. En els poblats ibers no abunden els edificis públics, però en aquesta sala de culte segurament adoraven a la deessa Mare, en la roca sagrada del mig de l'estança. Estem caminant per un carrer secundari, perpendicular al principal, i ens permetrà anar a un habitatge de 3 espais. Com la reproducció s'ha fet com a base al segle III abans de Crist, podem veure com serien aquestes cases. Aquesta estança faria de magatzem. Aquesta és la cuina menjador, amb el foc a terra i tots els estris per cuinar i menjar. Per una escala de mà de fusta pugem al dormitori. Dins del perímetre emmurallat hi havia la casa del Cabdill, situada al punt més elevat del turó, que ocupa aquest assentament en la que podem
distingir diferents sales. Als carrers del poblat anem trobant diversos forns per fer pa, ceràmiques i metal·lúrgia. Sortim pel carrer principal. A l'esquerra veiem una torre romana utilitzada per atacar les muralles.